doncs, estem començant una campanya solidària de recollida d'aliments i productes d'higiene a l'escola per tal de donar-los a Càritas. N'has sentit a parlar d'aquesta campanya? Sí. Qui li ha explicat? Com ho sap? Ho he sentit pel carrer. Vostè participa en alguna campanya o col·labora amb alguna ONG? Sí. Li agradaria col·laborar amb nosaltres? Sí. Si vols, li expliquem. Sí. Doncs, cada setmana hi haurà cartells penjats per les botigues. Aquí, amb aquesta escola, el Felip Guissona, sí, estarem o nosaltres o els alumnes de cinquè amb un carro de la compra, i d'aliments són, i us podrà portar. No és obligatori ni molt bé. Molt bé. Moltes gràcies per la seva col·laboració. A vosaltres. Estem començant una campanya solidària de recollida d'aliments i productes d'higiene a l'escola per tal de donar-los a Càritas. M'has sentit parlar d'aquesta campanya? Bueno, algun altre així? Com ho sabia d'altre? Com vaig sentir que li respondria cada any. Vostè participa en alguna campanya o col·labora amb nosaltres? T'agradaria col·laborar amb nosaltres? Sí, doncs, estarem amb nosaltres, els alumnes de cinquè. El dijous 3 i el divendres 4 de novembre, tots els herois heu de portar llet i galetes. A 3:15 i a 3:15, sota els porxos del col·legi. Col·labora! Dijous i divendres. Dijous i divendres. Ah, aquesta setmana té 2:15 de la tarda. Doncs moltes gràcies. Bon dia, som els alumnes del Col·legi Ciutat Guissona de Sitges. Podem fer dues coses. Estem començant una campanya solidària de recollida d'aliments i productes d'higiene. M'agradaria col·laborar amb nosaltres. Amb el lema, un alumne per un aliment és igual a un somriure. La recollida d'aliments i de productes d'higiene personal aniran destinats a Càritas Guissona. Petites aportacions fan muntanyes de somriures.